nostre repte ha estat la consolidació del treball col·laboratiu a l'Escola Jaume Balmes, utilitzant eines d'impressió i edició 3D. Hem fet enguany és una prova pilot en aquest projecte i hem treballat en els cursos de G5, segon i quart. I me quedo en la frase d'una alumna de P5 que quan va marxar me va agarrar quasi, me va abraçar i va dir: "M'has deixat impressionada." I en aquell moment la que me va deixar impressionada a mi va ser ella, evidentment.